Benvolguts conciutadans, poques hores abans que s'acabi el 2014, em dirigeixo a vosaltres per fer-vos arribar, en nom de tot el govern, els millors desitjos per l'any que està a punt de començar. És el moment de fer balanç dels mesos que deixem enrere, de formular bons propòsits de cara al futur i també de recordar aquells que, malauradament, ja no ens poden acompanyar durant el 2015. La nit de Cap d'Any és l'ocasió per renovar la fidelitat amb el passat i la confiança en el futur. Perquè com a ciutadans, com a societat, tenim un deure: preservar el llegat d'aquells que ens han precedit i donar noves oportunitats a les generacions futures. En els últims anys hem viscut en un món convuls. La pèrdua de valors i de referents i la manca d'horitzons clars han generat confusió i desorientació en molts països democràtics i lliures. Arreu veiem com l'amenaça del populisme i dels extremismes creix dia rere dia. I també com el fanatisme s'obre pas entre els més desafortunats. Per desgràcia, són nombroses les veus que posen en dubte valors tan fonamentals com la llibertat, la igualtat d'oportunitats, el progrés basat en el mèrit, la solidaritat o la cooperació entre els països. Durant l'any que és a punt de començar, estarem cridats a renovar el Consell General i el Govern, i uns mesos més tard també els comuns. I ho farem amb la normalitat amb què generacions i generacions d'andorrans ho han fet des de fa segles. En un món convuls i desorientat, Andorra continua sent Andorra. Deixem enrere 4 anys marcats per un treball intens, fet al tomb de grans consensos perquè Andorra torni a donar oportunitats de progrés i benestar als seus ciutadans. 4 anys de feina responsable i de debat constructiu que ens permeten dir que avui el nostre país està en unes condicions d'encarar amb èxit la recuperació econòmica. Per primera vegada en 17 anys, els comptes del govern s'han tancat en superàvit, sense generar nou endeutament. També durant aquests anys hem anat desplegant el nou model fiscal. A partir de les 12 d'aquesta nit, totes les rendes a Andorra estaran subjectes a tributació. Els beneficis de les empreses, els salaris dels treballadors, les pensions, els ingressos fruit de les activitats econòmiques i professionals i les rendes del capital. És per això que ara, més que mai, cal tenir clara una cosa. Els diners públics són diners dels contribuents i els deutes d'avui són els impostos de demà. Com a país hem fet una aposta col·lectiva per obrir la nostra economia, per facilitar que empreses i professionals estrangers s'instal·lin a casa nostra, creant nous sectors d'activitat i generant nous llocs de treball. Una aposta també perquè les empreses i els professionals andorrans puguin treballar fora d'Andorra sense estar penalitzats. I perquè aquesta aposta tingui èxit, calia un esforç col·lectiu, el d'instaurar un nou model fiscal homologable que, de fet, no és altre que el previst en la nostra Constitució. Han estat anys de reformes, d'obrir la nostra economia i de sanejar els comptes de l'Estat. També han sigut anys de reforçar els nostres sectors tradicionals i ara comencem a recollir els fruits. La crisi va ser molt dura i va tocar fons durant els últims mesos del 2012. Ara portem 2 anys d'augment de les importacions de mercaderies, 2 anys en què ha tornat a créixer el nombre de comerços i de negocis oberts, 2 anys d'increment dels nostres turistes que visiten el nostre país i 2 anys també en què han remuntat les matriculacions de nous vehicles. Tot això són símptomes que l'economia comença a recuperar-se. Símptomes que també ens deixen notar i es deixen notar en el mercat laboral. Portem 18 mesos de reducció sostinguda del nombre d'aturats i durant aquest any s'ha tornat a crear nous llocs de treball per primera vegada des del 2007. Queda encara molta feina per fer i el nostre entorn continua sent fràgil. Però podem estar segurs d'una cosa:
Ara estem més ben preparats per encarar la recuperació econòmica que fa 4 anys. Tenim unes finances públiques sanejades. Hem iniciat el camí de la diversificació. Hem reforçat els sectors tradicionals. Hem obert la nostra economia i hem enfortit els vincles amb els altres països. En els propers anys caldrà abordar algunes reformes encara pendents per reduir la burocràcia a l'administració, garantir el futur de la seguretat social i repensar el model de transferències i competències dels comuns. Ja hem començat a avançar en totes aquestes àrees. Hem reduït els tràmits d'obertura de comerços, hem garantit el fons de reserva de les pensions i hem congelat per 3 anys les transferències que reben els comuns. Són només uns primers passos, però ja marquen el sentit d'aquestes 3 reformes. Pel que fa a la situació internacional d'Andorra, tenim un gran repte com a poble: aconseguir una relació estable amb la Unió Europea que permeti als ciutadans, als professionals i a les empreses andorranes accedir sense limitacions al mercat interior europeu. Una relació que respecti les especificitats d'Andorra i que a la vegada confirmi la nostra aposta per l'obertura i la competitivitat. Mireu, sé que és una qüestió que genera incerteses. La Unió Europea és una estructura molt complexa, formada majoritàriament per països molt més grans i molt més poblats que el nostre. També sóc conscient que el projecte europeu era més atractiu i despertava més simpaties fa 20 o 30 anys que no pas ara. Nosaltres, el govern, també tenim dubtes, perquè som conscients de tot el que ens hi juguem com a poble, però no podem deixar passar aquesta oportunitat, perquè el que passa a la Unió Europea ja ens afecta directament. I encara que ens quedéssim de braços creuats i optéssim per l'immobilisme, ens seguiria afectant. Aquesta negociació és la nostra oportunitat per dir-hi alguna cosa. Potser sí que el projecte europeu no és tan atractiu com fa uns anys, però estem parlant d'un mercat de més de 500 milions d'habitants que ha aconseguit un equilibri raonable entre productivitat i benestar, i que és, sens dubte, la concentració de talent i innovació més important del món. Els andorrans hem sabut adaptar-nos i trobar el nostre lloc al món. Fa més de 200 anys, el Consell General va negociar amb la França napoleònica el restabliment del coprincipat i amb ell la recuperació dels privilegis sobre el comerç de mules i del ferro de les Fargues. Més tard va arribar l'obertura de les carreteres i amb elles el turisme i el comerç. Podem recordar també les difícils negociacions dels síndics en moments tan complicats i molt foscos de la història d'Europa. I Andorra va tenir l'habilitat i la fortuna de mantenir-se neutral, de preservar les seves llibertats i d'acollir a moltes famílies que buscaven un futur millor per als seus fills. Gràcies a aquesta habilitat, per saber-se adaptar, van viure el boom econòmic que la meva generació ha conegut. Un boom econòmic que també anava molt lligat a la nostra proximitat amb la Unió Europea. Per això fa 25 anys els andorrans vam saber fer un primer pas importantíssim amb la negociació de l'acord duaner. I ara tenim el repte de negociar un acord d'associació amb Europa. És un repte difícil, és veritat, però no és més complicat ni més arriscat que haver-se sabut adaptar en múltiples ocasions al llarg dels segles. Amigues i amics, avui fa 3 anys que vaig fer el meu primer missatge de cap d'any com a cap de govern. I ho vaig fer des d'una escola perquè volia simbolitzar una cosa: tot el que fem, totes les reformes que fem, totes les decisions que prenem tenen un objectiu: construir l'Andorra de les futures generacions. L'Andorra dels nostres fills, dels nostres nets. Tenim aquest deure amb ells,
com també tenim el deure amb els nostres pares i amb els nostres padrins de donar continuïtat i futur al gran país de llibertat i d'oportunitats que ens van deixar. Els andorrans no han de tenir por del futur, precisament perquè venim de lluny, precisament perquè hem fet un llarg camí. Tenim el deure de seguir avançant i de fer-ho junts, sense deixar a ningú de costat i donant oportunitats a tots aquells que les mereixen. En nom de tot el govern, us desitjo un feliç i venturós 2015.